Estimats alumnes, estimades alumnes, us trobem a faltar molt. Us trobo a faltar molt. Trobo a faltar moltes coses. Trobo a faltar quan us veig arribar al matí amb cara de son i us dic bon dia. I trobo a faltar el soroll que feu quan baixeu les escales. I trobo a faltar les cares de contents. I trobo a faltar veure-us. Us trobo a faltar a tots i a totes, però confio molt en vosaltres i sé que sou molt forts i molt fortes i segur que ho esteu fent molt bé. I que tot això passarà i el dia que ens veiem, que serà aviat, ens farem una abraçada molt forta i serem més conscients de totes les coses tan xules i tan bones que tenim. Us estimo. Doncs jo el que trobo més a faltar són les hores del pati i estar allà xafardejant amb vosaltres. Espero que ho podem tornar a fer aviat. I és ara, quan no podem anar a l'Antaviana, que penso, ostres, de tots els instituts que em podrien haver tocat aquest any, quina sort que hagi anat a parar a l'Antaviana. Us trobem molt a faltar. Hola, nois i noies. Trobo a faltar les vostres preguntes a l'aula taller i sobretot el vostre somriure. Aprofitar per fer coses a casa i cuideu-vos molt. Bon dia, estimats antavians i antavianes. Estem aquí per poder-vos transmetre tota la força i la paciència del món a vosaltres i a les vostres famílies. Dir-vos també que aprofiteu aquest temps per poder llegir, per poder fer manualitats, per poder fer activitat física, perquè dediqueu temps a vosaltres i, sobretot, feu reptes com el que he fet jo amb amics i familiars perquè mai perdeu el vostre somriure que tant us caracteritza i que tant i tant trobem a faltar. Ens veiem aviat. Una abraçada. El que jo vull és tornar a estar amb tots i totes, ballar, cantar, cridar i abraçar. Veure els somriures dins de l'aula, tornar a les nostres xerrades, fer el mico, riure i tocar instruments. Enyoro aquests moments. Bonics, boniques, com us dic a la cançó, us enyoro molt, molt i molt. Cada moment que passem a l'aula i que ens ho passem molt bé. Sigueu molt forts i molt fortes i ens veiem a la tornada. Un petó ben gran i cuideu-vos molt. Mua! Trobo molt a faltar les acollides d'Antaviana o aquells petits moments en què xerrem d'aspectes de la vida, quan m'expliqueu allò que us preocupa o com veieu o enteneu aquesta societat. Trobo a faltar aquelles abraçades o somriures de complicitat, però sobretot trobo a faltar aquesta sensació de poder ser al vostre costat quan més ho necessiteu. Sortirem d'això i serà un bon moment per parlar d'aquesta situació, de com ens ha marcat. Una abraçada enorme! Trobo a faltar donar-vos classe, compartir el dia a dia amb vosaltres, entrar per la porta de l'aula i no saber si estareu tranquils o moguts, fotre-us bronca, riure amb les ximpleries que feu, dir-vos 40 vegades que aneu pujant cap a classe perquè el pati ja s'ha acabat. Trobo a faltar el sentit que doneu al meu projecte de vida, del qual en sou una part imprescindible. Cuideu-vos molt i apreneu d'aquesta experiència. Us enyoro, us estimo i espero que ens retrobem molt aviat. Hola, us trobo molt a faltar, però sobretot els de la meva tutoria, i és que ja fa 2 cursos que treballem plegats. És per això que potser ara necessitaríem aquestes abraçades col·lectives que ens fem tots plegats, per així donar-nos força. Desitjo que en aquests dies estigueu tots molt bé, que gaudiu de la vostra família i que aprofiteu per fer tot allò que sempre dèieu. Ja faré quan tingui temps. Ara és el moment, nois i noies. Gaudiu molt d'aquests dies, cuideu-vos i una abraçada molt gran. Bon dia, estimats i estimades. Us trobo molt a faltar. Trobo molt a faltar fer classe amb vosaltres, compartir les meves experiències i els meus coneixements i que vosaltres els compartiu amb mi. Trobo a faltar quan pel matí de ben d'hora entreu com una manada de zombis des de la porta taronja fins a l'edifici de l'ESO. Trobo a faltar creuar-me amb vosaltres pel pati i que em saludeu. Us trobo a faltar molt. Però hem d'aprofitar aquests dies per aprendre coses de la vida i per gaudir del temps que tenim i de les coses que quotidianament tenim i no ens adonem que tenim. Trobo a faltar veure-us entrar pels matins, les vostres rialles i el soroll que arribeu a fer.
trobo a faltar estar amb vosaltres, aprendre de vosaltres i veure el món amb els vostres ulls. I miss you very, very much. I tinc moltes ganes d'estar amb tots vosaltres. Cuideu-vos molt, bonics. Jo trobo a faltar que em digueu que sóc un pesat, que em pregunteu per què gesticulo tant o que em pregunteu si ja sóc profe. Però sobretot, el que més trobo a faltar és la vostra energia i els vostres somriures, que espero que no perdeu mai. Hola, boniques i bonics. Jo també us trobo molt a faltar. Trobo a faltar aquells 10 minuts que trigàveu a entrar a classe, callar i treure la llibreta. I les vostres cares de no entendre res quan començàvem un tema nou de mates. I com a poc ho anàveu pillant i al final ho acabàveu disfrutant. Una miqueta. Espero que estigueu tots molt bé. Una abraçada molt gran, molta paciència, molta força. I ens veurem aviat i tornarem a riure molt i ens abraçarem molt fort. Un petó molt gran. Hola, què tal, com esteu? Ja veieu, aquest cap de setmana he viatjat una mica. De vegades no cal sortir de casa per anar a altres llocs i viure experiències noves. Només cal la imaginació i veure les coses d'una altra manera. Tenir la ment ben desperta. Vosaltres la teniu. Teniu la imaginació per canviar el món i no l'heu de perdre. No deixeu que us la prenguin. Sabeu per què m'he volgut dedicar a l'ensenyament? Doncs perquè necessitava tornar a aprendre de persones amb imaginació, persones creatives, persones com vosaltres. Fins ben aviat. Ens retrobem per continuar aprenent. Hola, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu bé. Estem passant uns temps difícils, però ens ho hem de prendre com un repte i treure-ho millor de nosaltres. I quan tot això s'acabi, estarem més forts. Serem millor. Hem d'aprofitar per estar amb els amics, escoltar-los, parlar amb ells pel vídeo, pel telèfon, per la finestra i dir que ens trobem a faltar i que ens estimem. Jo us trobo a faltar i us estimo. Hola! Jo us volia fer saber que el que més enyoro és la meva rutina i el meu dia a dia. Rutina i dia a dia que compartia amb tots i totes vosaltres i amb la resta de persones que formen part de la comunitat d'Antaviana. Per tant, és evident que dia a dia us trobo a faltar. Trobo a faltar els vostres somriures, trobo a faltar matinar i arribar a l'escola quasi com vosaltres, de pressa i corrents, veure'ns amb la cara de dormit, sense saber quina classe ens toca, perquè això ens pot passar a totes. Trobo a faltar inclús les vostres discussions, trobo a faltar els patis, trobo a faltar les corredisses entre passadissos. Això no vol dir que estigui bé, només que les trobo a faltar. No? Només volia que sapiguéssiu que aquesta situació que estem vivint és estranya i peculiar, que l'aprofiteu per valorar el que teníem fins ara, que us estimeu, que parleu molt i que no fem d'això un temps perdut, sinó que fem una inversió a llarg plaç. Ens veurem ben aviat perquè tot anirà molt. Ei, nois, noies, estimats alumnes, només dir-vos des d'aquí, des de casa, que tingueu ànims, tingueu força i que us trobo molt a faltar, aquelles classes que fèiem i que aviat farem. Jo continuo amb el meu rotulador preparat per continuar escrivint i omplint aquelles pissarres com fèiem. Cuideu-vos molt i ens veiem aviat. Ei, com esteu? Jo trobo a faltar moltes coses d'Antaviana, però el que més trobo a faltar sou vosaltres. Trobo a faltar fer-vos riure, trobo a faltar veure que teniu bons dies, que rieu al pati, que correu, que salteu. Trobo a faltar acompanyar-vos quan no teniu un bon dia. I la veritat és que fa molt que ho trobo a faltar. I ara que em tocava tornar i viure-us de nou, ens hem de quedar a casa i aprendre a estar a casa. Serà curt. Tinc la certesa que tornarem i ens retrobarem ben aviat i aquell dia serà inoblidable. Molts ànims i fins ben aviat. Molt bones, noiets i noietes. Jo, el que més trobo a faltar sou vosaltres. Les vostres bon dia, Pere, pel matí. Les vostres baralles, les vostres alegries, els vostres problemes, les vostres abraçades i mostres de carinyo. Que sapigueu que sempre, sempre, sempre us portaré aquí dins. Que us trobaré moltíssim a faltar. Una abraçada i un petó ben gran. I jo també us trobo molt a faltar. Aquests dies de confinament m'estan ajudant a valorar totes coses bones que m'han passat aquests mesos.
I quan penso en vosaltres, me'n venen moltes. Penso en les vostres rialles, el vostre entusiasme, les vostres ganes d'aprendre, les ganes que hi poseu quan us agrada molt alguna cosa, també la vostra impaciència quan voleu parlar tots alhora. I em dono compte de la sort que tinc de poder compartir el dia a dia amb tots i totes vosaltres. Estic segura que ben aviat ens retrobarem. Mentrestant, ja sabeu que estem aquí, amb vosaltres. Cuideu-vos molt, us estimo. Hola a tothom! No sé si us en recordareu de mi, soc la Vero, us feia física i química i estava embarassada i bueno, doncs la nena ja va néixer i estem aquí a casa. I jo només us volia saludar per dir-vos que també us he trobat molt a faltar durant tot aquest temps que jo he estat de baixa i que espero aviat ens puguem retrobar a les classes. I ja sabeu, ben confinadets, ben en família i espero que tot això passi ben aviat i us envio una forta abraçada i un gran petonet. Hola a tots i a totes. Aquests dies me n'he adonat de la quantitat de persones per les que vaig content a l'Antaviana, tant companys de feina com vosaltres, alumnes. I us animo a que seguiu sent tan valents i valentes i tan animoses i tan animosos com heu estat sempre. Ens veiem molt aviat. Endavant! Us volia dir que una de les coses que trobo més a faltar és quan arribem al matí, allò que són les 8:20, ens hem de posar a fer classe i diem, uf, quina son, quina mandra. Però de seguida ens posem a treballar i ens activem. I és bonic activar-nos junts, deixar la son enrere. I també m'agrada molt el moment de marxar a casa, que estem cansats, sigui perquè tenim gana per anar a dinar o perquè hem fet tarda. Però tot i així, ens desitgem que passis molt bon dia, que passis molt bona tarda. Ens veiem demà amb un somriure. És molt bonic. Fins aviat.